Benvinguts al Poliesportiu, el programa de Canal 21 en el que repassem l'actualitat poliesportiva de les Terres de l'Ebre tots els dimarts a les 10 de la nit i en el que avui tindrem ocasió d'entrevistar el deltebrenc Joan Sebastià Navarro, cap d'enginyers del cotxe de Carlos Sainz, que com ja sabeu va guanyar el Dakar. Comencem! Expliquem en primer lloc que l'Escola d'Arts Marcials Jaume Sancho d'Alcanar va aconseguir 6 medalles al Campionat Autonòmic de la Comunitat Valenciana de Wushu Tradicional, Modern i Sanda. La competició se va celebrar a la localitat d'Ontinyent. Sergi Geira va guanyar l'or en combat Kinda a la categoria cadet i el bronze en mà buida Nanquan. Per la seva part, Laia Forcadell va guanyar la medalla d'or en arma llarga pal Nangun a la categoria cadet i la plata en mà buida Nanquan. D'altra banda, Lara Queral va guanyar la medalla de bronze en arma llarga pal Nangun a la categoria cadet. Finalment, Rasvan Tutu va fer bronze en mà buida Nanquan a la categoria júnior. Van prendre part en la cita més de 250 participants i el nivell de la competició va ser molt elevat. I us expliquem ara que diumenge es va celebrar a Constantí la primera prova del Campionat de Catalunya 2024 de trial de nens. Tot i el canvi de categoria i de moto elèctrica a motor de benzina, el cambredonenc Aleix Alcón va tornar a pujar a dalt de tot del podi en claredat, aconseguint el primer lloc i completant les 24 zones amb solament 10 penalitzacions. El pilot del Junior Trial Team prepararà ara la següent prova, que se celebrarà el dia 18 de febrer a la Ràpita. I el passat diumenge també va tenir lloc a les instal·lacions esportives del Club Atlètic Barceloneta el Campionat de Catalunya de Natació de la Federació Acell. En aquesta competició van participar 5 esportistes del Club Esportiu Slàlom i Bòtxia Terres de l'Ebre del programa de natació en les proves de 50 metres crawl, 50 metres quena i 25 metres sense estil ni flotació. Tot i els nervis normals de la competició, pel fet que era la primera vegada que els esportistes del programa de natació prenien part en una competició autonòmica, els components del Club Esportiu Slàlom i Bòtxia a Terres de l'Ebre van fer un gran paper, sent els resultats més destacats l'or de Mikita Matilletsa a la prova de 25 metres sense estil i flotació, l'or de Sergi Benaiges Grau a la prova de 50 metres esquena, la plata de Sergi Cabanes Vidiella a la prova dels 50 metres esquena i la plata de Sergi Benaiges Grau a la prova dels 50 metres crawl. Per la seva part, Irene Casas Ariño i Joaquim Arasa Moreno van rebre la seva medalla de participació en les diferents proves que van participar. No van aconseguir podi, però sí que van fer un gran paper. I en bàsquet, el Club Bàsquet Cantàries Tortosa va guanyar la de Torreforta per 53-50 en una nova jornada de la segona catalana. Va ser un partit en el que els tortosins van haver de superar dificultats en forma de baixes a la plantilla. El Club Bàsquet Cantàries Tortosa va poder superar la de Torreforta per 53-50 en una nova jornada de la segona catalana. Els tortosins se van sobreposar a dificultats, ja que tenien baixes per lesió i sanció i a l'inici de partit van veure com es lesionava Pol. A més, es van carregar de faltes al primer quart. Tot i aquestes complicacions, els de Jordi Adell van assolir el triomf i ja porten 8 victòries durant el campionat. Adell explicava que van superar les dificultats per bé que no van poder mantenir les diferències del tercer quart i al final va ser ajustat. Estem competint en tot moment i inclús hi ha un moment que marxem de 14-15 punts al tercer quart, però no som capaços de mantenir aquesta diferència. Lògicament, el cansament i la dificultat de rotacions fan mella. Però bueno, al final és un final molt, molt ajustat, és una victòria molt important, no? Per continuar a la part alta de la taula i de moment continuar estar tranquils, sense mirar massa cap atràs, i potser mirar una mica més cap a dalt, no? Tot i que és complicat. El triomf de Cantaires va arribar, tot i que l'encert en el tir no va ser el desitjable. El pitjor del partit va ser els percentatges d'encert, no? Tot i que al principi del partit han començat jugant bé, movent bé la pilota i trobant bones opcions de tir, no van ficar. No vam estar gens encertats en el tir de 3. Ells se van tancar molt en pintura i nosaltres no eren capaços de notar de 3, per tant la seva defensa era relativament còmoda i això ens va dificultar molt més els atacs, no? La prova està en que el marcador va ser només de 53 punts. I a part l'encert era el tir de lliure, no? A part que vam tirar a poc, tirs lliures, el percentatge va ser molt baix, no m'arribaria al 30%.
El proper cap de setmana, Cantaires visitarà el Ploms en un encontre en el que també tindran absències de jugadors. Entrem ara en bloc de tres notícies de handball. Handball Amposta va guanyar la pista de l'Obert Gràcia Sabadell per 25-32, en la que va ser la 17a jornada de la Lliga Catalana Sènior Femenina i segueix liderant la categoria en 30 punts. El partit contra les sabadellenques va arribar a la mitja part amb el resultat de 12-15 favorable a les ampostines. Les màximes anotadores de l'equip de Joan Curto van ser Micaela Sol en 8 gols, Maria Ventura en 6 i Julieta en 5. I pitjor li van anar les coses al Centre d'Esports Tortosa, que va perdre contra el líder la Garriga B per 24-31 en una nova jornada de la tercera catalana. Bona primera part dels tortosins en una defensa pressionant que els va permetre sortir amb atacs ràpids i agafar desprevinguda la defensa visitant. L'atac posicional també va ser prou eficient com per trobar espais per poder llançar, tot i que la defensa visitant també va pressionar. A les acaballes de la primera part, una exclusió d'un jugador tortosí va permetre als visitants tenir dos gols d'avantatge al descans, 13-15, i també pilota seua i superioritat numèrica per a començar la segona part. Este fet precisament va ser determinant, ja que van marxar els visitants al marcador de 5 gols i els tortosins ja no van poder en cap moment escurçar les distàncies fins a arribar-se al resultat final. Jaume Soler, entrenador del Centre d'Esports Tortosa, explicava que a la segona meitat el seu equip va estar 7 minuts sense marcar. Hem estat els 7 primers minuts de la segona part sense marcar i això ens ha fet molt difícil després remuntar el partit. De fet, no l'hem remuntat. Hem jugat la primera part, hem jugat molt bé, sortint al contraatac, pressionant defensa, i aquesta segona part ja hem jugat a ratxes. Hi havia moments en què defensàvem molt bé, hi havia moments en què atacàvem molt bé, però les dues coses no han coincidit a la vegada i això ha fet que fos molt, molt difícil disputar-les el partit. I més handball, a la primera catalana, el Handball Escó se va emportar el partit de rivalitat i brenca davant del Handball Club Perelló per 31-24. Ara mateix les esconenques són vuitenes en 17 punts i el conjunt del Baix Ebre és 13 en 6 punts. I el Roquetes està vivint una temporada complicada, com ja sabeu, però este cap de setmana va aconseguir una gran victòria contra el Sabadell per 3-0 amb els següents parcials, 25-14, 25-18 i 25-19. Va ser una nova jornada de la Superliga 2. Ara mateix, els roqueteros són penúltims en 8 punts i la propera jornada rebran el seu pavelló al Saragossa, un equip que milita a mitjan taula. I este cap de setmana hem tingut també una cita molt important al Pinell, gran èxit de participació i organització a la primera cursa del circuit de Copa Catalana de Curses per Muntanya de la FEC 2024, que es va celebrar al Pinell. La cita, que també va ser puntuable per al circuit ebrenc de l'especialitat, va servir també per homenatjar a Stefano Fabregat Amposta. Se va fer en concret un minut de silenci. Stefano va ser un dels fundadors i ànima de la cursa i ens va deixar l'any passat. Gran èxit de participació i organització de la cursa i els biberons del Pinell de Brai. Primera cita del circuit de Copa Catalana de Curses per Muntanya de la FEC 2024. La prova, que va reunir prop de 570 participants, també va ser puntuable per al circuit ebrenc i va estar dominada en categoria masculina per Ivan i Julen Calbó, del Club Esportiu La Cameta Coixa, mentre que en categoria femenina la guanyadora va ser Montse Martínez, de l'Associació d'Alumnes i Exalumnes de l'Escola del Treball. Amb la coneguda com a Catedral del Vi com a camp base i lloc de sortida, la jornada va començar amb un parlament i un sentit homenatge amb un minut de silenci a un dels fundadors i ànima de la cursa que va traspassar el 2023, Stefano Fabregat Amposta. Ramir Melic, president de l'Associació Esportiva Cota 705, entitat organitzadora, explica la clau de l'èxit de la prova. Bueno, nosaltres principalment atribuïm l'èxit d'estos tres últims anys, o quatre, a formar part de la FEC, que al final és l'entitat catalana que aglutina doncs, tot el tema de curses per muntanya, i l'altre, doncs, bueno, volem ser una mica també, diguem-li, positius en aquest aspecte i pensar que part de l'èxit és degut a l'organització que fem. Per a sua part, Laura Vallespí, alcaldessa del Pinell, diu que la cursa és un dels actes més importants que fan al municipi. Pues sí, ara mateix, actualment, aquí al Pinell és un dels actes més importants que tenim, perquè, com heu pogut veure, mobilitza un munt de gent, i a banda de la gent que ve de fora, doncs mobilitza molta gent del poble. Sí que hi ha una organització molt potent davant i molt treballadora i molt ben organitzada, però detrás també estan recolzats per un munt de voluntaris, que al llarg de la serra i tot, si poguéssiu anar caminant, veuríeu com hi ha molta gent que està predisposada a estar al matí ajudant a l'entitat i a la cursa dels biberons. Per al Pinell suposa doncs, tindre donar a conèixer el Pinell i la història de la batalla de l'Ebre, arreu de Catalunya,
inclús tant Aragó com el País Valencià, perquè també ve gent de córrer gent de fora de l'autonomia. Vull dir, es dona a conèixer el poble. La propera cursa del circuit ebrenc serà la cursa de les Fonts de Xerta el dia 11 de febrer. I us expliquem ara que l'Auditori Municipal d'Amposta va acollir la Gala de l'Esport 2023, en la que es va premiar el món de l'esport del municipi. L'Auditori Municipal d'Amposta va ser escenari de la Gala de l'Esport 2023, en la que es va reconèixer el teixit esportiu ampostí. El Premi Esports, al que optaven els guanyadors de les categories individuals, va ser per a David Picot, del Club Esportiu Àngela Passa, el qual va resultar vencedor en l'apartat d'esport adaptat després d'haver estat primer als 400 metres del Campionat de Catalunya, d'haver guanyat la mateixa prova al territorial i d'haver estat tercer als Special Olympics Games de Berlín. Adam Tomàs, alcalde d'Amposta, diu que són una referència a nivell esportiu. Si alguna cosa és Amposta, és ciutat esportiva de referència, no només a Terres de l'Ebre, sinó a la província i a tot el país. No relataré ara totes les instal·lacions que tenim, però sí que crec que és important centrar-ho més en les més de 35 entitats esportives que tenim, que acaben configurant, no?, esta capacitat de traslladar el nom de la nostra ciutat arreu de les Terres de l'Ebre, arreu del país, i jo crec que podríem parlar també d'arreu de l'Estat i arreu del món. Tot això ho permet el que avui farem aquí, per tant crec que és un encert de la regidoria d'Esports i de tota aquella gent que ho fa possible. Durant la gala es van donar altres distincions, entre elles la de millor equip absolut masculí, que va ser per al Taekwondo al Faro d'Amposta, i la de millor equip absolut femení, que va recaure en el Club Nàutic Amposta. En l'apartat de millor esportista absolut, en categoria masculina va guanyar Gerard Gonell, de la Sala Esgrima Amposta, i en femenina, Aina Cid, del Club Nàutic Amposta. El guardó al millor entrenador se'l van portar Pau Cecília, de la Unió Atlètica Montsià, i el de millor entitat esportiva, del Club Nàutic Amposta. Bé, doncs estem aquí a l'Auditori Municipal de la nostra ciutat per a celebrar, no?, la Gala de l'Esport de l'any 2023. El que pretén és fer un reconeixement, no?, a tots els resultats que han obtingut els diferents esportistes, entrenadors, la darrera temporada, però també aprofitem, no?, per a fer un reconeixement, no?, a les entitats. Precisament n'hi ha dos, el Motoclub, que fa el 50è aniversari, també el Club d'Escacs, el 75è aniversari, i també algunes persones per la seva trajectòria com Bienve Front. Al final, Amposta és ciutat esportiva per excel·lència, i així ho corroboren les dades. Hi ha més de 30 entitats a la nostra ciutat, hi ha un augment considerable de llicències, un augment considerable d'equips en competició. També es va atorgar el Premi Valors, que anava dedicat a tots els clubs per la seva participació activa durant l'arribada de la torxa dels Special Olympics Amposta. Un guardó que va recollir Maite Lletí, del Club Esportiu Àngela Passa, per la seva dedicació i organització de l'acte. En l'apartat de mencions especials van ser distingits el Motoclub Amposta pel seu mig segle de vida, el Club Escacs Amposta pel seu 75è aniversari i l'entrenador de rem Bienve Front. I en esgrima us expliquem que Chiclana va acollir el Campionat d'Espanya M20 d'esgrima i en la modalitat d'espasa van destacar els tercers llocs aconseguits pels tiradors de la Sala Esgrima Amposta, Antonio Pomchenko i Daniela Pinyol. Ara els dos seguiran endavant amb les sessions preparatòries per tal de poder encarar les properes competicions del calendari. I en atletisme, els nostres veterans que triomfen, Sabadell va acollir el Campionat de Catalunya Màster Indoor, en el que Marce García, del Club Atletisme Ascó, va guanyar l'or a les proves de 400 i 800 metres. Per la seva part, Xavi Andreu, del Club Atletisme Terres de l'Ebre, va guanyar 2 ors en 60 tanques i en salt de llargada, mentre que la seva companya, Montserrat Rovira, va fer or en els 800 metres i plata en els 1.500. Ferran de Torres, del mateix club, va emportar-se la plata als 1.500 i als 3.000 metres i el seu company, Òscar Gómez, va fer plata als 1.500. Per a sua part, Maria Jodes Carrega, de la Unió Atlètica Montsià, va guanyar la prova de pes amb un registre definitiu de 7,75 metres. Moment de fer l'entrevista del dia al poliesportiu. Està amb nosaltres el deltebrenc Joan Sebastià Navarro, cap d'enginyers del cotxe de Carlos Sainz, que com ja sabeu va guanyar el Rally Dakar en l'equip Audi. Joan, gràcies per compartir amb nosaltres aquests minuts. Hola, gràcies a vosaltres, un plaer estar aquí. Bé, Joan, el primer que et volem donar és l'enhorabona per aquesta gran victòria i preguntar-te quina part de culpa, entre cometes, tens d'aquesta victòria de Carlos Sainz, no? Sí, gràcies, realment és un honor, no? I bueno, la part de culpa jo crec que bastant, perquè és un projecte que fa 3 anys i mig que estem perseguint. L'objectiu final era guanyar el Rally Dakar
Jo he participat des de l'inici, des de crear el cotxe d'una fulla en blanc, en la part de disseny, crear-lo la primera vegada, després participació de carreres, evolucions, testos, i l'últim ja, que és la part final, és durant el rally, fer d'enginyer de pista, així que bastanta culpa. Bastanta culpa, entre cometes. Sí. Carlos Sainz va guanyar el seu quart Dakar, on va estar la clau, podem dir, Joan? Bueno, jo crec que ha sigut un rally de molta resistència, realment. El més important ha sigut no parar-se, el cotxe, no tindré cap problema tècnic, ells tampoc tindre errors de navegació, perquè és un rally molt complicat en navegació, també, i ni cap averia, ni cap accident. I també jo crec que hem jugat una part molt bona, que ha sigut la part d'estratègia. Han hagut diversos factors nous en aquest rally Dakar que mai s'havien fet abans, i crec que nosaltres potser hem sigut l'equip que millor els hem jugat. Mm-hmm. Per primer cop que guanya el Dakar un cotxe en propulsió híbrida, no? Explica'm-nos, Joan, què significa això, no? Sí, de fet, sempre ha sigut el rally Dakar en cotxes convencionals, ja bé de gasolina o bé de gasoil, però esta vegada és la primera vegada una tecnologia nova híbrida. De fet, és pràcticament quasi un cotxe elèctric, o sigui, a nivell de conducció, a nivell de prestacions, de rendiment, és un cotxe elèctric. L'única diferència és que portem un motor de gasolina per a carregar les bateries. O sigui, el cotxe elèctric tu el carregues a casa en l'enxufe, este no cal carregar perquè ja contínuament se va carregant, i això és l'híbrid que té, però pràcticament és quasi un elèctric, no? I és la primera vegada en este rally, que és una tecnologia innovadora, que aconseguim guanyar. Uh-huh. Explica'm-nos la teva tasca, Joan, dia a dia, no?, en este cotxe de Carlos Sainz. Quina era la teva feina dia a dia en este rally de Carlos, Joan? Durant el rally, perquè clar, hi ha una feina molt gran que és detrás, durant l'any, la preparació durant l'any potser és quasi la més important. Jo sempre dic que quan arribes allí les cartes ja les tens totes a la mà, però les cartes tu te les vas buscant durant l'any, llavors has d'arribar en el màxim cartes possible i jugar-les al rally. Durant el rally la feina és bàsicament és organització, o sigui, com a jefe d'enginyers, l'equip Audi són uns 80 persones i més o menys són 25 a cada cotxe. Llavors jo sóc el coordinador, diguéssim, el que organitza totes les feines al cotxe de Carlos Sainz en aquest cas. I durant el rally bàsicament és això, no? Buscar la supervivència i la coordinació entre tots els enginyers, mecànics, parlant amb el pilot, que el pilot te digui, pues mira, m'ha passat això, l'altre. Tu li dius al mecànic el que s'ha de fer, el mecànic te diu el que ha vist, dubtes de si canviem una peça, si no la canviem. Llavors està la feina, a més de conduir, perquè és un rally Dakar, que no és el rally típic que estem sempre al mateix lloc, és un rally que ens anem movent. L'assistència que som nosaltres, l'equip d'assistència, hem fet crec que 5.000 quilòmetres en 20 dies, així que és una part de conducció, una part d'organitzar, i l'última part del dia, que a mi és la que més m'agrada, és la, quan ja tenim el cotxe revisat, de provar tots els sistemes que vegin bé. Pues és una mitja hora que jo conduixo en un enginyer de copilot i validar que tot funciona bé. I està l'última part del dia ja, i a punt per a començar el dia següent. I a punt per a començar la següent etapa, no? Havies estat ja a tres Dakars, no, Joan? No sé quants ne portes a l'esquena, de Dakars. Sí, és el meu 11è Dakar. Jo vaig començar el 2014 que d'ajudant d'enginyers de Nani Roma, que és un pilot català, que va guanyar el 2014 en cotxes en l'equip mini. Este va ser el meu primer Dakar, i ara el 24 és el meu 11è Dakar, i n'he fet 6 en Carlos. O sigui, en Carlos Sainz ja en porto 6 com a enginyer d'ell, i en porto 11 en total, entre les marques ha estat en Mini i en Audi, dos marques. Mm-hmm. Tornaràs, Joan, l'any que ve tornarem al Dakar? Jo suposo que sí, sí. Ara Audi no, l'equip Audi es desmarca, sí, perquè Audi se'n va anar invertirà molt en la Fórmula 1. Audi vol entrar el 2026 a la Fórmula 1 i estan fent una inversió i un equip, muntant l'equip per a la Fórmula 1. Jo, a mi no m'agrada la Fórmula 1, però no per a treballar. Hi he estat treballant i jo prefereixo treballar a la Dakar, que és una cosa que més m'agrada. Per tant, en qui podries tornar l'any que ve, Joan? Estem valorant totes les opcions. Jo suposo que al final Carlos està molt en forma, té 61 anys, però l'edat és només un número, perquè ho ha demostrat, no? Allí al Dakar hi ha pilots de 20, de 30 anys, 40, i ell és el més veterano de tots i és el que ha guanyat, i en més fermesa, no? Està molt en forma físicament, mentalment, i l'experiència és un grau en el Dakar, en tota la vida, però el Dakar jo crec que l'experiència encara té més pes, no? I és una persona que, igual ell que Lucas, ho han fet impecable, i doncs, l'opció principal suposo que sigui Carlos de Llintabike, així que estem mirant diversos equips i poder continuar el Dakar l'any que ve. Quin va ser el millor i el pitjor moment d'este Dakar en Carlos Sainz, Joan? Pues jo crec que el millor va ser una novetat que hi havia al Dakar. Al Dakar hi havia una etapa que era una novetat, que era l'etapa de 48 hores, que eren dos dies seguits, que el cotxe marxava un dia pel matí i fins a l'endemà per la tarda no el veiem, no? El cotxe havia de fer 800 quilòmetres durant aquests dos dies. Pues la preparació que nosaltres ens vam fer per a aquesta etapa crec que va ser molt important. Preparació no només a nivell de, vale, preparar la posta a punt del cotxe, calcular gasolina, això no, però en aquella etapa ens interessava sortir, era tot de dunes, i quan són dunes t'interessa sortir el més atrás possible, però tampoc no molt atrás, sinó surt detrás de tots i agafes pols. I crec que en aquest moment vam veure la posició que vam quedar una posició correcta,
però clar, hasta que no s'acabés en aquell dia no ho teníem clar. I just a l'acabar aquell dia va ser quan realment se va fer la diferència més gran al Dakar. No? Nosaltres ja ens vam posar líders quasi en solitari, lo segon ja era l'Oeb, i dos rivals principals, que eren Nasser i era Yazid, en aquells dies van caure, o sigui, van tindre problemes. Per a mi este va ser el millor, bueno, òbviament a part de la victòria final, no? Però este va ser un punt clau, crec un punt d'inflexió que va canviar la trajectòria del Dakar. I el pitjor moment, els inicis. Els inicis vam tindre moltes, com diu Carlos, ell ho diu en moltes entrevistes, vam esquivar moltes bales, perquè van haver molts problemes tècnics, sobretot la segona final de la part de l'any, que ens vam preparar per al Dakar, i a l'inici del Dakar, hasta que no vam començar, també el cotxe ens va donar molts problemes. I és, bueno, vam estar, a l'inici va costar molt a nivell de treballar, però jo crec que va valdre la pena. Però este va ser el pitjor moment de dir, que aquella desconfiança de dir, és que això ens pot passar qualsevol dia, pot haver un problema. Així que aquesta és la part negativa, però la vam arreglar bé. Què us va dir Carlos Sainz? No sé si us va felicitar, Joan, o quines van ser les seves paraules? Sí, bueno, va estar molt content, sobretot també perquè va vindre son fill l'últim dia i ell no s'ho esperava. El dia abans va vindre la dona i sa filla d'ell i son fill no, perquè si no ell se posava molt nerviós. I just a l'acabar el rally, no, va dir, diu han fet història. Aquestes van ser les paraules i ens va felicitar a tots els de l'equip, un per un, donant moltes gràcies perquè aconseguir guanyar un rally, este rally és molt difícil, però en aquest cotxe encara és més complicat, perquè és una tecnologia tan complicada, tan complexa, i ell va estar contentíssim, no? Perquè és la quarta marca que ell gana, en 61 anys, per ell i per l'equip, així que molt, molt content. Ho dius abans, un incombustible, 61 anys, un mite, no? Podem dir, sí, Joan? Sí, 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 realment sí, vull dir, perquè la gent ja li diuen, i molt, inclús ara ho diuen la gent, no, és que ara és el millor moment de retirar-se, i ell ho diu, i jo crec que els que ens agrada una passió, no té per què ser el Dakar, qualsevol cosa a la vida, el que t'agrada al final dius, és que oh, això és la meva vida, jo no em vull quedar ara, no em vull jubilar, no em vull quedar a casa, i això és bonic, no?, perquè el fet de que t'agrada el que estigues fent, doncs esta persona fa que cada any se supere, cada any la preparació física que fa és més forta, entrena més hores, ell ho diu, jo de mitja, diu, cada any me toca entrenar 2 hores més a la setmana, diu, per estar al mateix nivell de forma física. Per mantenir el nivell, eh? Exacte, per mantenir. Diu, jo, diu, quan era a fer ral·lis, diu, en 10 hores entreno a la setmana, diu, feia de sobres, que 10 hores és un atleta ja correcte, diu, però és que ara està fent 20 hores. 20 hores és un nivell d'un Ironman, un atleta d'Ironman que es prepara per entrenar. Són 20 hores setmanals, això és el que fa ell, per a mantenir el mateix nivell de preparació física que fa 20 anys. Però, claro, si al final si t'agrada i realment el cap és el més important, doncs és quan tires avant. Suposo, Joan, que ha rebut moltes felicitacions, no?, estos dies. Com ha anat això? Per terra, mar i aire, no?, m'imagino. Sí, moltes, moltes. Una de les més importants, de fet, quan vaig vindre, jo vaig aterrar a Madrid i van vindre el diumenge a la tarda i per cert, que em van enganyar i em van dir tots, diu, has d'anar a la farmàcia, a l'Ajuntament, diu que hem de comprar, ma mare em va dir, diu, has de comprar un medicament. I jo dic, ara el diumenge a la tarda, dic, però bueno, arribava a les 7 de la tarda, dic, doncs ja passaré. I passo per davant de l'Ajuntament i estava l'alcalde, Lluís, i tots els regidors, tota la meva família, els amics, i em vaig quedar, dic, què fan, estàs aquí? Però jo no vaig parar, perquè estava tan nerviós i dic, no, no pot ser. I anava en Andrea, la meva novia, em va dir, para, diu, perquè t'estan esperant a tu. I jo dic, no pot ser, dic, una com recepció, que m'has Sí, sí, i m'han fet una recepció, jo crec que va ser el moment més emotiu, potser, que em vaig emocionar més, no?, de veure tota la família i els amics. Però, clar, també és algo bonic, no?, i poder compartir tota una victòria així, una persona d'aquí del Delta de l'Ebre, que a vegades no els millors enginyers no tenen per què estar a Estats Units o a Alemanya o això. Jo treballo a Alemanya, però la gent d'aquí baix, vull dir que quan veus algú així que es fa per avant, pues, poder-ho compartir per a mi és l'honor més gran possible. El més especial és la nostra recepció del poble, no?, del Tebre. Sí, sí, va ser el més bonic, jo crec que sí, no, perquè no m'ho esperava. Molt bé. Ara no sé si toca descans, Joan, o com està, després d'aquests dies intensos, que per on seguís el teu camí? Sí, ara sí, ara uns dies de descans, sempre després del Dakar ens intentem agafar un parell de setmanes, perquè, clar, és com diguéssim la pretemporada nostra, no? Ara les vacances que la gent fa l'estiu, nosaltres ho fem ara. Intentem agafar-me aquestes 2 setmanes, doncs, per a reflexionar, per a descansar, perquè és un desgast físic molt gran, també. Físic i mental. I mental, no? Sí. Jo, de fet, encara estic arrastrant una mica el jet lag, que és no res, és una tonteria, són 2 hores de diferència, però encara ho arrastro. I ho arrastro per les nits pensant encara de dir que estic allà, i no, no, ja s'ha acabat, però encara no he canviat el xip. Són 2 setmanetes d'això, de transició per a descansar, i després començarem, doncs, a buscar equip i a pensar en lo de Dakar de l'any que ve. Ja pensant en el Dakar de l'any que ve, realment s'està tot l'any preparant el Dakar, sí, Joan? Sí, sí, al febrer és quan se comença en les idees i en les millores i tot això, i en teoria del febrer al juny ja s'ha de preparar tot i s'ha de dissenyar tot. I al juliol ja és quan se proven les primeres peces i quan se prova el cotxe. I del juliol ja a l'octubre són retocs, perquè els cotxes s'embarquen al novembre. Vull dir, és un procés molt llarg tot, no? Però ja et dic, és en un any vista, quan no és un cotxe nou. Si és un cotxe nou encara és més llarg. Parlem de 2 anys vista.
Quan podríem saber la nova marca en la que correrà Carlos Sainz, Joan? Pues jo suposo que... Tardarà molt de temps o és això imminent? Jo suposo que en un mes se sabrà. Ara ja s'han de mirar totes les opcions i jo suposo que a finals de febrer, ja, com a molt tard, principis de març, ja tindrem clar perquè ja hem de començar a treballar. Allí on estem, a l'equip, que la marca que estem, començar a treballar, jo suposo que ja ho sabrem per a aquestes altures. Tu que has tingut ocasió d'estar molt proper a ell, com és tindre tan a prop a Carlos Sainz, Joan? Com és ell com a persona? Pues jo ara crec que ha canviat la meva relació amb ell, perquè ara ja fa 6 anys que ens coneixem, no? I ara ja tenim molta complicitat, jo crec. Al principi era una persona, recordo quan ell va vindre la primera vegada que el vaig conèixer, una persona molt seria, no? Quan tu el veus, que el veus a la tele, això és com un senyor, un gentleman, que es diu, molt serio, molt correcte, molt formal... Però ara no, ara vull dir, tenim una molta complicitat, mos truquem, no vull dir cada dia, però cada setmana segur, mos parlem molt, i sobretot els valors que tinc, no? La professionalitat. Jo recordo, sempre m'he recordat tota la vida, quan vam guanyar el primer Dakar el 2020, en mini, estàvem al pòdium, pujant al pòdium en el cotxe, però encara no havíem passat al pòdium, i agafa i Carlos, l'any següent continuàvem el 2021, i abans de passar al pòdium, diu, bueno, diu, moltes gràcies, diu, estic molt content per tot, diu, però diu una cosa, diu, ja tinc idees noves per a millorar l'any que ve. I això a mi és una frase que se me va quedar. Vull dir, jo li vaig dir, bueno, disfrutem el moment, saps? Dic, encara no hem passat ni el pòdium, hem guanyat. Sí, sí. Pues ell és, ja és, pensava l'any sí, que ve, no? Saps? I és el sentiment este d'incombustible, de voler-se superar sempre. A vegades ens envien vídeos per Instagram de coses que trobem interessants, de dir, pues mira, un fabricant, Tesla, per exemple, veiem algo de dir, això podríem aplicar en altres perquè per això, això, això. I és això, no? No importa si és diumenge, si és cap d'any, però, clar, quan t'agrada, algú pensarà, quin agobio. Sí, és un agobio, però quan és una cosa que t'agrada, que t'apassiona, no és tan agobio, llavors tu ho agafes com motivació. I això és el que més me sorprèn d'ell, no? Aquesta, el 61 anys en 45 que porta professional, que encara tinc aquestes ganes, com aquell crio o aquell jugador de futbol als 18 anys que comença a debutar. Pues ell té la mateixa il·lusió i les mateixes ganes. Suposo que ell se centrarà en este Dakar o farà també alguna altra competició, en el proper Dakar? O... No, ell se centrarà en el Dakar, sí. De fet, hi ha una competició que es diu l'Extreme, que és de cotxes elèctrics, que ell també participa en Acciona, però ell està més com a team manager, o sigui, és com a jefe d'equip, no corre. Ell només se centra en el Dakar perquè és el que... No, Dakar, Apple 5è l'any que ve, Joan, Apple 5è. Sí, Apple 5è i en una marca nova. I en una marca nova. Sí. Parla-nos de tu personalment, com comences en este món, Joan, el món de l'enginyeria, no sé, parla-nos dels teus inicis una mica. Pues bueno, jo sempre m'havien agradat la competició, no? A nivell de cotxes, de motos, m'agradaven molt les motos, però no tinc ningú de la família, no tinc molta gent, tinc familiar, tinc amics que s'han dedicat a això i que els han estirat, els han ajudat. Jo no tenia ningú de la família, ho vaig a començar com un hobby. Vaig estudiar enginyeria industrial a Barcelona i després vaig fer un màster a Barcelona i vaig començar a treballar en un equip de ral·lis de Catalunya, feia campionat de Catalunya de ral·lis i era més com un hobby, no? Perquè ho feia dissabtes, diumenges, que allí quan comences pues no cobres, lo que és com un becari, no? Pràcticament, sí. Com tots han passat, no? Pues vaig passar aquestes fases, però a mi m'agradava. I dic, bueno, dic, això jo no em guanyo la vida, perquè no me la guanyava, dic, però a mi m'agrada, dic, i ojalà algun dia me la pogués guanyar. I començant a fer ral·lis, pues, després vaig fer un màster, fent una beca de Fernando Alonso, crec que va ser el 2009 o 2008, per estudiar un màster a Anglaterra, que, claro, Anglaterra, la cuna del motorsport, diguéssim, tots els que volguéssim dedicar-nos a nivell d'enginyeria i això, quasi tots han de passar per Anglaterra, perquè allí s'han desformat. Aquí no tenim una carrera específica d'automoció, i allà sí. Llavors m'han donat la beca esta per poder anar a estudiar allà, i me'n vaig anar a Oxford, a Anglaterra, i vaig estar un any sencer estudiant allà, temps complet. I al tornar allà m'obrí moltes portes, no? Perquè allà ja sorties en molta bona formació, i després allà ja vaig començar a tindre més contactes, vaig treballar en l'equip d'HRT de Fórmula 1 a Madrid, i allà vaig conèixer en Nani Roma, que és el pilot que jo feia ral·lis, campionat d'Espanya de ral·lis amb ell en aquella època. I ell me va dir, jo em recordo clarament el moment que em va canviar a mi la vida, crec, va ser quan jo, estàvem sobre el setembre, i jo li volia dir a Nani que jo volia anar al Dakar, perquè era un somni que veia de menudeta, en aquells cotxes, en aquelles dunes, en aquells paisatges, dic, a mi m'agradaria anar allà i viure això. I jo me recordo el dia que un dia que vam acabar el ral·li, jo li vaig, anava a dir això, de dir, Nani, tu i jo no podria vindre al Dakar amb altres a llimpiar el cotxe, a lo que tots, no?, ens pensem quan comencem. I justament aquell dia diu, mira, escolta, jo t'ho volia dir. Diu, voldria que vinguessis tu en mi, d'enginyer meu, d'ajudant, no enginyer principal, perquè no coneixes el cotxe, però d'ajudant meu, perquè jo en tu ja fa 3 anys que treballem, ens entenem, i tu voldries vindre? Dic, jo dic, contentíssim. Però ja, no? Sí, sí. Això va ser un diumenge, i em va dir, diu, pues passa'm el currículum, diu, jo li passaré al jefe de l'equip mini, i a veure si pots vindre, diu, però compta-hi que sí, perquè ja apretaré jo perquè vingues. Que el currículum, quan te'l demanen, mai el tens actualitzat. Sempre el tens actualitzat de fa 6 mesos o un mes, o un any.
Pues jo aquella nit actualitzar el currículum i li ho vaig passar en seguida i res, 3 dies me van trucar, vaig anar a una entrevista a Alemanya i allí va ser quan vaig començar a treballar a l'equip mini. Si això va ser el meu canvi a la vida principal. I allí a l'equip mini pues, ja després Carlos Sainz i ha anat tot més rodat, però vull dir, va ser un moment molt, molt xulo de la vida. Joan, pues, encantats de que us hagués acompanyat este rato aquí al Poliesportiu. Enhorabona i us anirem seguint. Gràcies a vosaltres. Bé, i en Joan Sebastià Navarro acabem el Poliesportiu d'avui. Gràcies per la vostra atenció i ens retrobem la propera setmana. A reveure!